Què tal estan? Benvinguts una setmana més a l'anàlisi del programa de debat de Telesafor. Avui ens centrem en polítiques d'ocupació a la ciutat de Gandia. Recordem, parlem que la crisi eh, econòmica, la sanitat i, en tercer lloc, l'ocupació són els temes principals, les preocupacions principals dels espanyols segons el CIS. És una qüestió verdaderament important i per això volem eh, veure exactament a nivell local com està aquesta qüestió i, com sempre, anem a fer un repàs d'aquest tipus de qüestions en els representants de la Corporació Gandia Gandia. la presentació, com sempre, en aquest cas, en el representant de Vox, a l'Ajuntament de Gandia, Manuel Millet. Gràcies Hola, per estar amb nosaltres. Gràcies a vosaltres. També comptem amb la presència, en aquest cas, de Guillermo Barber, com a representant del Partit Popular, a l'Ajuntament de Gandia. Guillermo, gràcies. Moltes gràcies per convidar-me. També comptem, una vegada més, en la presència, en aquest cas, del regidor d'Economia i Hicenda. Estem parlant del socialista Salvador Gregori. Salvador, gràcies per estar amb nosaltres. Moltes gràcies a vosaltres. I també la representant, en aquest cas, de Més Gandia, Esther Sapena, que també ens acompanya. Gràcies per estar amb nosaltres. Una més. Molt bon dia. Ens anem un minutet a publicitat i tornem a seguir. Estem ja de tornada. Parlem de polítiques d'ocupació. Una qüestió important, segons recordaven, la tercera preocupació dels espanyols segons el Centre d'Investigacions Sociològiques, el CIS. ...una cuestión importante y por eso... ...tenemos a debatir este asunto... ...en el representante de la corporación gandiana... ...y Siem, precisamente en el representante de Vox... ...Manuel Millet, esta cuestión a nivel local... ...evidentemente no tiene competencias... ...el Ayuntamiento de Gandía en materia de, de ocupación... ...pero sí que pot aportar eh, cuestiones... ...por ejemplo el Urbalab y otras cuestiones... ...que seguro que hay en, en este debate... Comente esta situación con, con la veu... ...desde el, su punto de vista. Eh, consideramos que la situación de Gandía... ...no es distinta del resto de España... ...estamos en una situación desgraciada desgraciadamente muy crítica, eh, vivimos una destrucción de la clase media, eh, la clase trabajadora se está convirtiendo en miserable, los salarios no llegan, mientras la riqueza se va acumulando en las multinacionales y grandes corporaciones. Básicamente esto es lo que dice el informe de Oxfam Interfon Intermon que se ha publicado recientemente, eh, todo el dinero, toda la riqueza se acumula en el 1% de la población. Esto es importante de cara al empleo, porque evidentemente eh, solo va a haber empleo en función de lo que estas grandes corporaciones multinacionales digan. Esta es un poco la, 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 la situación o, o la corriente actual. ¿no? Eh, de todas formas, creo que en Gandía no estamos haciendo todo lo que deberíamos en función de, de conseguir más empleo, porque eh, en esa situación de reduccionismo económico a la que nos tiene sometido Bruselas, eh, seguramente el turismo es nuestro punto fuerte. Tenemos una playa impresionante que no conseguimos des desestacionalizar. Y creo que en ese sentido habría que jugar al ataque, no, es decir, habría que eh, emplear todas las armas de las que tengamos disponibles para poder, en definitiva, conseguir esa desestacionalización. Cosa que desgraciadamente creo que no estamos haciendo. Valoremos el tema de que eh, somos la playa favorita de, de Madrid. Eh, Madrid es la capital y Madrid pensemos que está creciendo a un ritmo de 100.000 personas eh, anuales. Eh, el 80% de todo el empleo que se crea en España se crea en Madrid, es decir, es la, la gran potencia económica a estos, en estos tiempos de, de España y, y sin embargo no le estamos yo creo que prestando la atención debida, porque imaginemos por ejemplo que eh, consiguiéramos enlazar con el AVE que llega hasta Valencia, solo a 60 kilómetros, es una cuestión que yo creo que nadie ha planteado y yo creo que habría que empezar a planteársela en serio y, y trabajar por eso, ¿no? es decir, si, si consiguiéramos que los madrileños estuvieran a una hora y media de distancia de Gandía, seguramente todos los fines de semana tendríamos la playa llena. Y eso es algo importante, porque supondría que, en definitiva, todos los negocios podrían moverse casi prácticamente durante todo el año. en estos momentos están a cuatro horas de distancia. Cuatro horas es un trayecto importante porque supone perder toda la tarde, toda la mañana, etcétera, etcétera. Pero solo a una hora y media, eso sería un cambio fundamental. Creo que eso es una cuestión que nos tenemos que plantear. Otra cosa es el, el tema del trayecto directo Gandía-Valencia, porque Valencia está reventando de turistas y podríamos utilizar esa, esa situación también, ¿no? Tema de cruceros, el tema, tenemos el puerto totalmente abandonado, eh, podríamos ofrecer nuestra gastronomía, podríamos ofrecer el tema de la playa, podríamos ofrecer el tema del Palacio de los Borgia, tenemos muchas cosas que, que ofrecer. También el tema de la construcción, habría que incentivarlo. Eh, el tema de la construcción yo creo que pasa por liberalizar eh, suelo, es decir, abrir nuevas zonas para que la gente pueda construir, eh, abaratar en definitiva, la construcción de la vivienda. Porque desgraciadamente, si no se construye más vivienda, es porque resulta que está carísima y resulta que el precio de construcción de la vivienda es mucho más alto que el, el precio de, luego de venta, con lo cual no se construye nada. En alguna ocasión, creo que he, he mencionado que aquí en Gandía no hay ni una sola torre de construcción, es decir, eso es tanto como decir que la ciudad se encuentra paralizada. ¿no? Eh, incluso se podría proponer la reducción de la parcela mínima rústica para poder eh, edificar una, una, una casita o un pequeño charet y tal, de los 10.000 metros que hay ahora a una, digamos, superficie más reducida podríamos atraer a población fija del resto de Europa, como lo tiene Denia o la tiene Javia, que demandarán servicios durante todo el año. Es importante, entiendo también, el tema de la seguridad jurídica, es decir, eh, todos recordamos lo que ocurrió con el empresario que quería instalar un hotel en, en la Ducal y finalmente, por los, las divergencias con el ayuntamiento, no lo instaló y se fue con el dinero a otra parte. La agilidad administrativa, otra cuestión. Y bueno, me quedo ya aquí porque creo que estoy aguantando el tiempo. No, como a Inisi está, está probado, probado <laughs> interesante. Bé, polítiques d'ocupació, senyora Sapena. Bé, bueno, jo comencé posant dades. Eh, val? Eh, actualment a la ciutat de Gandia tenim un 14,82% de desocupació, que això està molt per baix de la mitjana dels municipis de més de 45.000 habitants. Eh, per lo tant, sense triomfalismes, pense que estem en la direcció correcta, tant Gandia com la Safor. Hi ha una recuperació mmm, que poquet a poquet, any rere any, va fent que ja és que cada vegada menys eh, desocupació i menys atur per lo tant crec que les polítiques que estan realitzant-se són les correctes dir que com tu bé has comentat no tenim competències directes, depenem en eh, moltes ocasions de que eh, les eh, allò que volem implementar siga promogut per una escala supralocal. Eh, per lo tant, ara mateix eh, cal que des de l'autonomia i des de l'Estat s'implementen polítiques que realment revertisquen en una millora de, de l'ocupació dir que nosaltres des de l'Ajuntament doncs, pensem que cal treballar l'ocupació, la formació, la inserció sociolaboral de tots els col·lectius, també dels més vulnerables, i la generació d'oportunitats d'una forma transversal. És a dir, no sols des dels departaments d'Hisenda o de, o de eh, comerç, on hi han entitats eh, que justament treballen, com l'Urbalab, aquest tema val, en projectes de digitalització i d'innovació eh, molt, molt, molt eh, demandats i mo, molt reconeguts a nivell de l'Estat, sinó que també des de tots els departaments cal incentivar polítiques que vagin en la línia de crear ocupació. Eh, per exemple, des d'educació, eh, ara mateix eh, el, el foc està posat en la implementació d'una connexió directa entre la formació que tenen els nostres joves i, la, i el teixit empresarial. Crec que s'està treballant molt bé en aquest àmbit, eh, s'estan establint molts nexes per a que realment la formació dels nostres joves tingui una repercussió directa en la, en la, en la, en la inserció laboral. centre d'FP del que es parla? Ahir tenim tanta importància de que aquest centre FP integrat no perille, que realment des de la institució autonòmica eh, assegure que aquesta inversió va fer-se, una inversió que ja estava aprovada i que ara mateix està paralitzada i que estem treballant contínuament eh, per a que siga una realitat, ja que és una cosa i una cosa que necessita tant la nostra ciutat com la nostra comarca. També dir que apostem, per exemple, des de cultura eh, per als nostres artistes locals. Crec que això també n'hi ha que posar un valor. O des de l'Ajuntament en el contracte d'empreses locals, apostant pel comerç de proximitat, apostant pe, per nostres productes, per petits empresaris, des de coses tan simples com invertir eh, les subvencions que tenim per a les extraescolars en, en xicotets eh, autònoms o empreses de la ciutat que poden fer aquest servei als nostres centres, o en, programa, en programes per a la gent més vulnerable, com és el job, el job oportunitat, per a joves que ni estudien ni treballen, o des del Departament de Serveis Socials, en els programes com el TAPIS, també per a joves eh, que han perdut un poc l'adaptació al, al sistema educatiu i que s'intenta que eh, s'inserten laboralment. Eh, dir també que una cosa molt important pues, eh, i tan simple com pagar les factures en temps i forma. I ara mateix eh, la mitjana està de pagament en 17 dies. Crec que això és algo del que ens podem enorgullir i que governs anteriors no poden dir lo mateix, perquè si realment apostes per l'empleo, eh, crec que el no pagar els teus proveedors, que al final són xicotetes empreses, pimes, autònoms de la nostra ciutat, crec que això és el prioritari, crec que aquest eh, govern està fent tot des del dia en què va entrar, demostrant un gran canvi qualitatiu i quantitatiu respecte al govern anterior. I en aquesta línia crec que és en la que hem de continuar trabajando. Señor Valverde, ¿parle de políticas de ocupación día. Sí, efectivamente, de para mí el tema de la ocupación es un, un problema y efectivamente no porque precisamente lo diga el CIS, que el CIS para mí no es un organismo más acreíble en España. Lo ¿no? destaca que es el tercer problema. De, Efect de los e efectivamente, para mí sí que, sí que es un problema, pero para eso está bien que no es porque lo diga el CIS, que el CIS para mí es más del Partido Socialista Obrero Español, que cada vez tiene menos de Partido Socialista y más de Pedro Sánchez OE pues eh, el Cis cada vez más te menos credibilidad no más de, mm. del part, eh, Pedro Sánchez hoy. Eh, bueno el empleo la ocupación no es una competencia local ni siquiera eh, yo creo que, que, que autonómica no cara que es una competencia autonómica pero creo que formen parte de una Eh, eh, comunitat europea. No? Jo, eh, el botànic s'ha passat 8 anys dient que no se polititzaren el tema de l'ocupació, algo que des de luego jo compartís, no? I, i jo no, no m'agradaria polititzar el tema de, de l'ocupació perquè conforme ha dit Esther, pues sí, efectivament, estem en un 14,8 en Gandia, però bueno, eh, la mitja a nivell nacional crec que estem en un 11, com a pico, molt per damunt de la mitja europea, no? I si es comencem a parlar de dades d'ocupació eh, de juvenil de la gent jove, pues anem a, a, dades eh, verdaderament alarmants, no? Per lo tant, jo crec que si un ajuntament, un municipi, eh, poc pot fer en, en polítiques d'ocupació, però a la mateixa vegada sí que pot fer moltes coses que van al voltant de l'ocupació. I me referís perquè, i parlo en concret de Gandia, no? Gandia per a mi és una ciutat que té unes condicions privilegiades, no? Per a mi té tres pilars fonamentals que, que, que basculen al redor de lo que és l'ocupació, no? I són, per a mi, tres motors de lo que hauria de ser l'ocupació, no només en aquesta ciutat, sinó en la comarca, no? I, des de lloc, Gandia és una ciutat eh, men, men comercial industrial y turística, ¿no? Y son tres pilares básicos sobre la ocupación de, de, de esta ciudad y de esta comarca que yo creo que, pues bueno, es 40 años de, de gobierno de, de esquerres han generado, pues que tengamos eh, un turismo mejorable, que tengamos una industria eh, mejorable, entre otras cosas, porque eh, no puede ser que tengamos un polígono industrial. fa 20 anys paralitzat eh, i des de l'altre tenim un comerç francament eh, eh, millorable, no? No, no per els propis comerciants, sinó sobretot que, les eh, actuacions que fa eh, eh, l'Ajuntament de Gandia en concret en estos tres sectors, no? Eh, no pot ser que, pues, bueno, eh, un, una xeladeria en la platja de Gandia, a les 12 i 5, eh, ja tinga una sanció per tancar, no? O no pot ser que eh, un, una persona que vulgui vindre a comprar al no. centre de Gandia no pugui aparcar i tinga que eh, pagar unes tarifes un tant desmesurades. Per lo tant, vull dir jo, no pot ser que eh, el govern de l'Estat encara que riga el senyor Gregorio, a mi no me, no me fa ninguna gràcia que el Pedro Sánchez OE, que el, que el Partido Socialista Pedro Sánchez OE eh, ha xaputxat tots els impostos no? i que cada vegada sigui més difícil obrir una persiana. No? Això és una realitat i això, lògicament, influeix en l'ocupació de la nostra ciutat. I jo no m'aniria a comparar, així no com he dit, estem per damunt de la mitja nacional o de la mitja europea, Simplement jo aniria a municipis d'alrededor per a veure què és lo que jo estic diguent i com afecta a ells. És a dir, municipis que estan a 70, a 70 km al sud o a 70 km al nord tenen una eh, desestacionalització turística efectiva. És a dir, no pot ser que, per exemple, en la platja de Gandia, ara anem, i ho dic eh, eh, debat darrere debat, però és que és veritat, no pot ser que millor, en una primera eh, eh, línia de la platja de Gandia com tenim que altres municipis del sud també la tenen i avui ara a aquestes hores està bé, ple de gent passejant, avui <coughs> la platja de Gandia està buida. Eh, eh, no pot ser que eh, les taxes i els impostos que paguen els propietaris de locals comercials eh, paguen un, verdaderes eh, barbaritats en IBI. No pot ser que el, eh, a nivell nacional se paguen els impostos que se paguen i que perjudiquen al fill i al cap la creació d'empleo. No? Jo crec que tot això envolta una miqueta a lo que és l'ocupació. Després ja parlarem de, de, del centre FP perquè des de logo pues, lo que apareix ser que ara reclamem lo que durant 8 anys hem estat callaets, però bueno, en fin, tindrem temps a, a debatir perquè des de logo Eh, eh, és molt important, per al Partit Popular és molt important que se faci aquest centre de formació professional, així no ho vam manifestar públicament, així no vam anar a la conselleria a reclamar-ho i des de l'ho volem que se faci perquè eh, la conselleria el que ens transmetix i és, i anem a l'ocupació, és que de veritat eh, n'hi hagi eh, les eixides laborals. És un centre de formació professional que, efectivament, n'hi hagi una eixida laboral dels alumnes d'ahir. Per això, eh, pues, bueno, demanava que n'hi hagi pues, una eh, complicitat entre l'Ajuntament i l'empresariat d'esta ciutat a l'hora de fer, i els sindicats, per suposat, a l'hora de fer aquest centre de formació professional, que va fer-se. Aquesta legislatura eh, puc garantir que, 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 que estarà definit el que és el, el centre de formació professional. Entenc, senyor Barret, pel que està dient, que la Generalitat posa en dubte, inclús, la, ixa, diguem, complicitat entre... No, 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 no. si s'han si desaginat, demané disculpes, no, a, no ho posa en dubte, sinó és una de les exigències. És a dir, eh, la Generalitat el que vol és que fer un centre de, de formació professional en Gandia, com a altres eh, setze que n'hi ha a llarg de la comunitat valenciana, però eh, ahir la Generalitat va a apostar per Gandia i li donarà prioritat al de Gandia, això sí que ho, sí, sí que ho puc eh, dir, perquè així m'ho van traslladar. El que passa és que una de les exigències que demana la conselleria és que n'hi hagi una eixida laboral per a aquests alumnes. Eh, no, fer un, no fer, a veure, eh, eh, dient-ho així nada clar, no crear un, un, una fàbrica de, de parats, al revés, sinó que hi hagi una complicitat en l'empresariat, en els ajuntaments, per a que eh, la empleabilitat d'aquests alumnes siga efectiva. I siga màxima. Uh -huh. I això és el que tots volem. Eh, uh -huh. salvador, parlem de polítiques d'ocupació i estava riguent-se quan estava el senyor Barber comentant <sum> sí, no, el tema d'aparcar. de, de aparcar. No, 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 estava centre. dient que no es pot aparcar en Gandia quan així es pot aparcar gratuïtament eh, a través dels comerços. Una altra cosa és que els comerços eh, donen estiquets o no els donen estiquets, però la ferramenta la tenen. Per tant, el mite de que sigui en Gandia no es pot aparcar és absolutament fals. A més, es pot aparcar gratuïtament en la implicació, òbviament, del, comerços. Però, bueno, <coughs> m'agradaria comentar diverses coses perquè, clar, eh, per exemple, el, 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 el company Millet, mire, directe de Madrid a Gandia hi ha hagut aves que han vingut així. Si. Ha servit per alguna cosa? Doncs pues relativament, pareix que no. Pareix que no, perquè l'Ave de Madrid aparcava en l'estació del Grau. I això fa, no fa tants anys, eh? no fa, no fa tants anys. Jo recordo una vegada, curiosament, l'amic Cipriam Molinero diria, el, eh, diguem, burlant-se un poc o, o fent un, un poc de sorna d'este tema, dia. sí, ara, eh, com arriba l'Ave Gandia, tots els madrinyos vindran a fer-se paelles al cap de setmana, sí. I, efectivament, no va ocórrer, no va ocórrer. Al contrari, li puc dir una cosa, si n'hi haguera un, un tren que estigués a una hora i mitja de Madrid, possiblement la metròpoli normalment el que fa és succionar, no és al revés succiona els recursos dels, dels, dels altres municipis. Però una altra banda, comenta el tema de, dels a Cienga en dia han tingut dos navieres, dos, no una, sinó dos. Malauradament la segona va tancar perquè va coincidir també pràcticament a l'any o a l'any i pico d'estar de, estar en marxa en el Covid i va tancar. No li els números, a menys que vulguem des de l'Ajuntament de Gandia subvencionar a les navieres perquè vinguin així. Pues jo crec que no és, una, no, és, no és el que li toca fer a l'Ajuntament a l'Ajuntament de Gandia. I, per te, i, ta, i, tercera matització, la vivenda no és es que no es faci per falta de, de, de sol. L'associació la, la, de constructors i promotors en aquests moments té 20 parcel·les a disposició dels constructors i promotors per si volen eh, per si volen construir. Estem a l'espera de que algú d'ells mos demani, mos faça una manifestació d'interès per alguna d'elles per a que se puga construir. El problema d'ací és eh, és un altre. El problema és que tenim, malauradament, tenim eh, una gran quantitat de, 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 de faenes de poc valor afegit i ahir es nota en la renta per càpita que té esta ciutat. I com els costos, la rejola o el sac de porla en val el mateix en Gandia que en València o que en Madrid, doncs pues així la, eh, la, la renta disponible és difícil és eh, difícil pues, per exemple, si el mòdul d'una vivenda normal està en 2.000 euros, si tens que fer un piso de 100 metres quadrats, no, no, no una cosa gran, el, pues, home, gastar-se 200.000 euros és un gran esforç econòmic per a una família i això és el, el, motiu de que no n'hi hagi en aquests moments, que no en moments pràcticament ningun tipus de grua perquè per falta de sol no és les folles està tot a urbanitzar allí n'hi ha solars a punta pala Santana, les folles les 20 parcel·les municipals falta de sol no és senyor Millet bé, el, el després home, me fa gràcia que digui el senyor Barber que no, ell no vol polititzar en això de, de, de l'empleo i tal, no sé què. Bueno, <coughs> si no vol polititzar, per què van vostès en, entrar en l'any 2011 dient més empleo, menys impostos I van fer tot el contrari. Van deixar més parats que es van trobar. Va ser l'únic municipi de més de 45.000 habitants que en aquests quatre anys que van governar vostès, del 2011 a 2015, l'únic municipi de més de 45.000 habitants de la comunitat valenciana que es va quedar darrere, va incrementar el paro. Tots els altres el van disminuir. Bueno, vostès, vostès van ser el torpe del pelotón de los torpes, l'alumno torpe del pelotón de los torpes. Això per una banda. Després, home, jo sense ningú tipus de triomfalisme, com deia la companya Ester, efectivament, això no, això no va de que xulo som o que, o que bé estem fent i tal, però el que està clar és que de 2015 a ara, l'atur en aquesta ciutat ha baixat quasi el 40% en aquesta ciutat, incrementant-se la població. Cosa contrària que va ocurrir en el test del Partit Popular. I es va incrementar l'atur baixant la població. Per tant, home, els datos són els que són. Per una altra banda, eh, bueno, l'altre dia feia un article en el, en el Levante, Josep Camacho, de el, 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 la població en Gandia, eh, eh, i, i això eh, enllaça amb el que us estava comentant, que la població en Gandia de 2021 a 2022 va pujar un 2,03% la població. Però és que si agarres Gandia per una banda i la Safor per una altra eh, separat, en Gandia va pujar un 2,51% i en la Safor un 1,66%. Mm. Què li està passant a Gandia? I en això enllaça en el que estava dient al, al, al company Millet. Pues que realment Gandia en aquests moments està succionant població de la, de la comarca. Per què? pues perquè a lo millor veuen més oportunitats per a viure, més oportunitats per, per a trobar empleo, perquè des de luego, Gandia, a més, ahí estan les dades de l'INE, en l'últim any és el, el segon municipi de tota la comunitat, de, més de, de 45.000 habitants, de més de, de la comunitat valenciana, <coughs> que més ha reduït l'atur. Estem pràcticament en un 10% en l'últim <coughs> any. La primera ha sigut eh, Benidorm, la segona ha sigut eh, Gandia, i després, la resta de municipis i estem quasi sis punts per damunt de la mitjana. Sis punts per damunt de la mitjana, perquè, per exemple, en, la comunitat valenciana crec que va pujar, no, crec que va baixar un 4 i pico, a cinc en dia va baixar un 10%. <coughs> Això significa que estem fent les coses bé? pues, home, jo crec que, que el, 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 un dels grans encerts que va fer este govern quan va entrar, com ha dit la companya Esther, <coughs> és que, bueno, jo aquesta anècdota alguna vegada la comentar la primera pregunta que em va fer a mi Diana Moran, quan jo vaig ser el nomenat coordinador de general d'Economia i Esenda en la legislatura 2015-2019 va ser eh, n'hi ha molt de part on em dia, què podríem fer? I jo li vaig dir directament paga les factures, 72 milions de factures que ens va deixar el Partit Popular, pagueu-les perquè els empresaris són els que més saben crear empleo en aquesta ciutat. Aquesta va ser la meva contestació. I va dir, tu creus que això anirà així? Diu, estic segur. Jo recorde que Diana, l'actual la, la, ministra, entonces l'alcaldessa, eh, eh, es va enorgullir de que això va ocórrer i va ser efectiu, perquè jo me recordo que dia que el, el, la millor manera de crear empleo en aquesta ciutat era pagar els proveedors, cosa que el Partit Popular en el seu moment va deixar i va permetre que moltíssimes pimes i micropimes tancaren per falta de pagament. Parlem, senyor Millet, d'altres qüestions, per exemple, eh, sectors que puguen estar d'alguna manera esgotats. Parlem de l'agricultura, tots els problemes que estan havent en aquests moments i les mobilitzacions. Eh, què es pot fer per recuperar sectors com, per exemple, l'agrícola i el turisme? També parlem d'un sector que pugui estar en aquests moments tal volta, al, al màxim de les seves possibilitats i no alcançar mitja ansiada desestacionalització. <coughs> Me gustaría antes que nada contestar al señor Gregori. Que dice que eh, tenemos solares disponibles ya, pero ¿cuánto han costado esos solares? Porque claro, eh, si el precio del solar ya mm, eh, condiciona el precio de la vivienda y esta la convierte en totalmente eh, in, in, incomprable, ¿no? Porque porque en definitiva la gente que va a adquirir esas viviendas no tiene el nivel económico suficiente para poderlas adquirir. Estamos en la misma situación. Y en cuanto al tema de las navieras, pues seguramente el ferry que teníamos de aquí a Ibiza no era la solución hay que buscar otras soluciones y no nos tenemos que, que, que cansar de buscar soluciones. Llegando al tema de la agricultura, eh, yo creo que ya lo he dicho alguna vez, es decir, Gandía tiene una relación simbiótica con, con la comarca, en el sentido de que si la comarca funciona, Gandía funciona, y al revés. Es decir, si, si la comarca no tira para adelante, como no está tirando para adelante actualmente, pues tenemos todas las, muchas calles de Gandía con los locales, se vende, se alquila, cerrados, etcétera, etcétera. ¿Qué se puede hacer al respecto? Pues, evidentemente, las la situación de la agricultura es una situación actualmente lamentable, lamentable, porque eh, se está destruyendo por las políticas, porque no es una cuestión de que aquí no sepamos hacer agricultura, es una, una cuestión de que por las políticas de Bruselas estamos sufriendo una competencia desleal de terceros países que inundan el mercado, que siempre ha sido nuestro, el mercado europeo, de, de tal forma que cuando el producto valenciano llega a ese mercado europeo ya no tiene mercado, porque ha venido o Turquía o ha venido Sudáfrica o ha venido Marruecos y nos han dejado sin mercado. Eh, esto supone la vulneración de un principio esencial, un principio esencial establecido en el Tratado de Roma de 1915, 57 que es el principio de preferencia europeo es decir primero se tienen que consumir los productos europeos antes de consumir productos de otros países además esto mmm, se agrava si, si a ello añadimos el tema de la introducción de plagas a consecuencia de la importación de, de, de esos productos que vienen de países terceros si lo agravamos y además eh, prohibimos el que se pueda luchar contra esas plagas a consecuencia de, de que hay una especie de pacto verde que eh, bueno pues parece que de, de repente no podamos ni siquiera ir al campo para que el campo eh, no sufra una, digamos, alteración si, si va una persona al campo. ¿no? Es decir, es un pacto verde que, en, que encubre, en definitiva, otro proceso de destrucción de, de, del campo. ¿no? Se nos prohíbe, insisto, luchar contra las plagas. Eh, cuando los agricultores no pueden más y salen a la calle, pues el gobierno da la orden de, de bueno pues de, de apalearlos, como hemos visto cuando estaban llegando a Madrid, no. Me parece que esto es totalmente inaceptable. ¿Qué se puede hacer al respecto? Pues evidentemente esto es una cuestión política, es decir, no es una cuestión ni siquiera económica, es una cuestión política. Eh, ¿Qué problema hay para prohibir a Rotterdam? ¿Qué problema hay para prohibir al resto de puertos europeos importar productos de terceros países que en definitiva estén fuera de temporada, fuera de temporada, porque claro, en las temporadas en las que no producen naranjas por ejemplo eh, España o Valencia pues no hay problema de que vengan, pero es que el problema es que vienen cuando nosotros estamos produciendo, ahora está ocurriendo con las naranjas de Turquía, las naranjas de Turquía están invadiendo todos los puertos, incluso españoles, es un problema de política económica, entonces se trata de que el, la, el gobierno de Bruselas cambie, tenemos unas elecciones a la vuelta de la esquina en el, esta próxima primavera y se trata de que en esas elecciones los partidos que defendemos, que en definitiva el sector primario tiene que ser eh, defendido, tiene que ser eh, protegido y que tiene que haber una viabilidad para esa soberanía alimentaria esos partidos lleguen a una situación de eh, poder dentro de ese parlamento europeo, con lo cual solo hay que conseguir ese cambio de gobierno, y eh, según eh, muchas noticias, ese cambio de gobierno parece ser que se va a producir, porque tenemos a toda Europa, toda Europa actualmente, con el campo en llamas, es decir, no solo España, tenemos a Francia, eh, tenemos a Alemania, tenemos a Italia, toda Europa está en llamas, entonces eh, bueno pues eh, esperemos que ese cambio se produzca. Sense pena. Que per quins sectors hauria d'apostar l'envia per a tindre un rellançament econòmic? A veure, jo estic d'acord en que tant el turisme com la indústria com el comerç són sectors eh, prioritaris per a la nostra ciutat i crec que les polítiques que es fan des de l'Ajuntament van justament per a, mm -hmm. per a empoderar aquests sectors. Eh, Diria al senyor Barber que el que cal fer és, és apostar en polítiques reals. Eh, el govern del Botani, com vostè estava ara criticant, va, va augmentar un 500% les ajudes al comerç de proximitat respecte als tres eh, governs del PP. Val? Va passar de 7,6 milions d'euros a 44 milions d'euros en inversions directes per al comerç local i de proximitat. Així és com s'ajuda al comerç local. Eh, dir que nosaltres continuem eh, apostant per polítiques que creen eh, ocupació pero que tamén o facen de unha forma sostenible e de unha forma respectuosa, eh, vendan pel benestar de les persoas. Continuamos apostando per la jornada laboral de 32 horas e continuaremos frente e defensándola. <coughs> al senyor Millet dir-li que totes aquestes polítiques agràries en defensa de la taronja valenciana, on cal demostrar-les és allà en Brussel·les votant a favor d'elles, perquè eh, la dreta, no d'aquest país, sinó de tots els països, sempre ha votat en contra de totes aquelles polítiques que potenciaven els productes del territori. Eh, ho a veure per què van començar a entrar taronges des de, de l'Àfrica. Eh, mire, mire vostè qui va votar a favor i qui va votar en contra d'aquestes mesures. Després, eh, clar que sí que cal empoderar el turisme, desestacionalitzar-lo, hem parlat ja molt d'aquest tema, de com fer-ho. Jo tampoc crec que la solució, la panacea, siga que eh, els madrilenys puguen estar així en una hora i mitja. Pense que es tracta més de cuidar, sobretot eh, el turisme també de proximitat, tant per a l'agricultura com per al comerç com per al turisme, també et caldria que parlàrem un poc de les comunicacions que hi ha cap a l'interior de, la nostra, de la nostra comarca i de les comarques colindants eh, d'aquest corredor del Mediterrani eh, de la connexió amb Dènia, en Alacant, que ara mateix és inexistent eh, quatre hores, quan? Pues intente vostè vindre, no sé, des de Múrcia fins a València i aleshores ja no ne són quatre, igual ne són moltes més i si ho intenta en transport públic, eh, missió impossible. Eh, després, eh, jo respecte a l'EFP eh, vaig a guardar-me el vídeo amb vostè, assegura que en estos quatre anys, perquè nosaltres també hem anat a conselleria, i en conselleria el que ens diuen és que edificant no té diners per a l'EFP I això eh, és el que ens genera i vam anar de la mà dels empresaris, clar que sí, com sempre, el projecte de l'EFP està fet de la mà dels empresaris des del primer minut. Moment, o diguem vostè... En el seu moment es va fer de la mà dels empresaris. És que di, diguem no. vostè quina de les cinc famílies, si és l'hostalera, la del turisme, la d'electricitat, la marino-pesquera, la de sanitat, quina és la que no encaixa en el teixit real de la nostra societat. Crec que està fet un projecte molt ben fet, que ha costat molt de temps, que ara mateix l'Ajuntament de Gandia està en capacitat ja d'iniciar la licitació, estem ja en el projecte, damunt de la taula a falta de que se faci aquesta RC de diners per part de conselleria i puguem tirar endavant un projecte que ha tardat quasi dos anys en arribar a aquest punt i que ara mateix no ens asseguren de que aquests diners vagin a estar se mos planteja tornar a, al punt de partida per a tornar a pensar el projecte. Doncs el projecte va ser pensat de la mà dels empresaris i crec que cal també posar en valor tota la feina que ha fet aquest ajuntament no en aquest edificant, en tots els edificants que ha fet la ciutat durant els últims anys, demostrant la solvència de l'ajuntament per a poder fer-los, cosa que altres llocs no poden dir lo mateix. Crec que som un ajuntament solvent, que podem agafar l'FP, fer-lo en forma, en temps, de la mà dels empresaris i de sindicats i de tots els sectors implicats, i crec que així ho hem demostrat en els últims anys, així que esperem que ahí el treball conjunt de tots els partits vagi simplement a que este FEP siga una realitat el més pront possible. Senyor sí, Robert, fas me la, la qüestió de la regidora i a banda, volia preguntar-li per quins altres sectors deu apostar la ciutat per a tindre un futur de 6, 10, 20 anys. Sí, però s'ha obert moltes, moltes... Molt de, molt, molt, de... Molt, molt de melòs. <laughs> vale, pues, piano, piano. Eh, sí, efectivamente. Grab, guardes este vídeo. Yo lo que lo que tienen falta es que vos no tragas vídeos del botanic después de, el de, Arre, de, Espres, de, Espres de We times, que ahora vos te exixisca todo lo que no ha exigido durante We times. Es decir, vos te ahora tendría que vender esos vídeos de fa eh, eh, sad Mesos, ahora que es el que de, de ella fácil mesos y, y que es el que digo ahora. Bienvenidos, eh, señores de compromiso, señores y señoras de compromiso al apoyo al turismo, al comercio y a la industria, bienvenidos siempre hemos estado bienvenidos ahí. acompáñenlo con unas ordenanzas municipales que se adequen y que no perjudiquen ni al comercio, ni a la industria, ni al turismo eh, la señora Esther Sapena dice, no, es que ni hay que hacer eh, falta de comunicaciones, porque no fa falta que vengan <laughs> los madrileños, que vengan de los comarques centrales que es algo que ha de fe siempre tan compromiso Checo Jones, y porque no valen que se fasen las CB60 què han paralitzat durant 8 anys que el PSOE la volia fer i compromís no. Una infraestructura fonamental per la comarca de la Safor, fonamental per Gandia. Per què compromís ha paralitzat la CB60, 8 anys de botànic? M'agradaria que ho responguera. Jo crec que el senyor Gregori... Eh, té un problema de credibilitat. I no vaig a ser jo qui, qui li rebatisca. M'agradaria que foren els telespectadors, perquè jo he vingut a aquest programa diverses vegades en ell i he de reconèixer que cada vegada, en quant al deute, i en a... cada vegada dic una xifra diferent, perquè el senyor Gregori té memòria per unes coses, però és oblidadís per, un, per unes altres. Ara és en què el PP va deixar 72 milions d'euros. És que el senyor Gregori només té en la seva memòria eh, el, els quatre anys que va governar el Partit Popular. Diu, diu ara, que en altres programes, i estarà gravat, i el telespectador ho sabrà si mos ha seguit, eh, eh, ara diu que van deixar 72 milions d'euros de deute comercial. Però olvida que el seu partit va deixar 63. I que va ser gràcies a una mesura del govern de Mariano Rajoy, eh, el que va permetre que pagarem eixos 63 milions d'euros de, de deute comercial, que havia deixat Pedro Sánchez OE de Gandia, Pedro Sánchez OE de Gandia, que havia deixat de pagar als proveïdors. però això ja no se'n se recorden. al igual que no se'n se recorden tampoc que en l'any diu, És es que quan entró el PP, havia no sé quant de paro. Oiga, si lo primer que hemos dit en este programa és es que no és una competència municipal que ja quasi ni és es estatal, ¿Quién gobernaba en el 2011 en el gobierno del Estado? Zapatero. Pero si es que damón, tendrá la culpa al PP local del paro. ¿Y, y, cua, no, ¿y quién no, no. gobernaba cuando no, Bostés no. vayan a entrar? No, no, no. Un gober... Dice, no, claro, es que gracias a mí, gracias a mí, que soy el salvador de la tierra y gracias a mí la economía mundial tiene solución, pues en cuatro años redujimos a la mitad el empleo. Pero si es que yo no se creo ni vosté Supongo que sus correligionarios <coughs> se creurán, Pero ni vosté ni la gente que escoltamos estoy seguro que es se el Qui governava a nivell nacional quan vostès van entrar en el govern local? Un govern de Mariano Rajoy. I és cert que les polítiques d'empleo, com mm. sabem tots els que estem així i com sap tot que està veient-nos, són polítiques i són competències a nivell nacional i el que conforme va la a l'economia a nivell nacional té un reflex en els municipis. Però és que aquests senyors diuen lo desbrotes brotes verdes i negaen la crisi. Voy a recordar eso. El señor Gregory eh, se recuerda Molbe de la etapa del Partido Popular. Pero he dos cuestiones, ¿no? Mire, nosotros hemos intentado traer a dos navieras, pero intentado. no le salían los números. No, intentado, no, van bien No, van no le no les salían los números. Hombre, yo le puedo explicar por qué no le salían los números. Porque ustedes no se han preocupado. Porque, haya, porque tenemos una falta, de, infraestructura, eh, eh, falta de, extra, de infraestructuras que ustedes a sus partidos no han reclamado, como el acceso a la autopista, como a la CV60, falta de un transporte público, un transporte público adecuado para poder llevar a, a esos turistas, a esos viajeros, allá donde estaban, pero si es que ustedes los tenían en el puerto y no había ni siquiera ni un banco al sol. ¿Cómo los, los usuarios? van a ir 500 metros a pie en pleno verano con las maletas arrastrando y no había ni un toldo ni una silla para sentarse. Pero es que es del género tonto pensar que en esas condiciones un turista va a venir a la Gandía. No, no me a mí no me engañan, pero no engañe a la ciudadanía. Ustedes tenían que haber apostado por una comunicación correcta. Con, ese, con, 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 con esas navieras, para que los turistas pudieran venir. Un enlace directamente con los trenes. ¿Por qué tú desde la Plaza de Toros de Valencia coges el, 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 el metro y te deja en, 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 en el aeropuerto? Es que ustedes eso no lo saben, no, ¿No saben que eso funciona así. No, no lo saben. Resulta que no les salían los números. Algo de responsabilidad tendrán ustedes, digo yo. ¿Por qué ustedes, en, en el, tanto que hablan y dicen, no, política comercial, se llenan la boca y es, os amplen la boca, hablan de política comercial, que así fan. ¿Por qué en el centro de la ciudad han, han mes de 200 locales? Yo me agradaría que a no la, me. Que, la, que, 200 que, 200 que, pense, que pense el telespectador, mes de 200 locales, buits. Pero es que no nian ni un registro en el ayuntamiento de Shaw. ¿Por qué en la placha está.? Está tancada, ¿por qué la mayoría de hoteles de la playa de Gandía en invierno están tancados? ¿Por qué la primera fila de la playa está tancada? Es que este es el gobierno. El gobierno vive en un mundo de color de rosa en los mundos de Yupi y es pensar que la realidad y es pensar que la gente no lo piensa, Y no, efectivamente, a mí me agradaría que donaran respuesta a esas cuestiones y no, y no que me digan, y, y lo perser y en eso ya cabe, cuando me digo lo del AVE. Es que la ave vino a Gandía. Mire, sinceramente, yo soy un turista de Madrid o un viajero de Madrid. Arriba a la estación de Gandía del ave y al primer que ve, que es al alcalde del socialista y a Sborgia... Y bueno, entre sonrojo y susto, no sé si agarre la AVE y me entorne a Madrid. Era algo ridículo, ridículo, lo, la gestión que se va a aportar de una buena medida, pero se va a convertir en pan y circo, que es lo que hemos te el, el, el Pedro Sánchez OE de esta ciudad. Muchas preguntas, Salvador? Bueno, a banda de, de, del comentario de mal gusto que acaba de hacer el señor Barber, bueno, pues le iba a contestar varias cosas. Primero, las ordenanzas municipales son los matices que ni bien antes de Bostés, en Bostés. i ara mateixa, les mateixes ordenances. En segon lloc, no és que ningú es crega les xifres que jo, que jo dono, és que aquestes xifres són de l'Institut Nacional d'Estadística. De per tant, Escolta, si vostè no s'ha buscat en l'Institut Nacional d'Estadística, de jo, si vol, un dia li ho ensenyo. En tercer lloc, 72 milions d'euros eh, en, en factures, efectivament, jo ja li ho he dit moltes vegades, així vam arribar i n'hi havia 140 milions d'euros més de deute. 72 milions de, eh, i, en, i en deute comercial eren 72 milions. I aquests 63 milions de, de milions que diu vostè que van pagar, no es van pagar, no es van pagar, ho van, ho van fer un préstec. que encara estem pagant-lo ara que encara estem pagant-lo ara. O sigui, aquest endeutament que n'hi ha en aquests moments, vostès no van pagar res, l'Estat li va donar diners perquè pagaren, però això es va prestamisar. És un deute que vostès no van pagar. No van pagar. Per una altra banda, a veure, la evolució de 2011-2015, Zapatero, Zapatero sí, manava en 2011, però després, en 2011, vas començar a manar el senyor Rajoy, i vostès, en el senyor Rajoy, van incrementar el paro. I que després, en el 2015, quan vam entrar amb vosaltres, vas començar a, a baixar l'atur, evidentment, nosaltres no tenim competències en empleo, però sí que poden crear les condicions per a que en aquesta ciutat pugui haver més facilitat per a crear empreses, per a crear empleo i aixes coses. I si tu no pots, no, no pots quedar-te en què hem baixat el paro, sinó que tens que relacionar-ho en els altres municipis que n'hi han. Si dels municipis de més de 45.000 habitants som el segon que més ha reduït l'empleo, doncs pues, home, Algo ara tinc que veure el govern de Gandia. Algo ara tinc que veure el govern de Gandia. Vale, però polèmiques a banda i desmentir coses que que bueno, quan el Sr. Barber, ja li vaig comentar l'altre dia que la llengua no tés, es comença a parlar a parlar a parlar i no digo absolutament res, per a reduir el el, el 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 futur de de la aquesta de ciutat passa per tres vies. En primer lloc, mantenir i enfortir doncs pues els sectors tradicionals, el comerç. Hem apoyat el comerç? Home, nosaltres hem fet tres xecs comerç, eh? Tres. Ens hem gastat quasi un milió i mig d'euros de en tres xecs comerç. Xecs de la bicicleta, xecs de, de laboral, este, cultural i escolar. Tot això, d'això ja han fet dos, també, d'això xecs. Per tant, no me diga que nosaltres no hem, no hem recolzat al este, a este, sector comerç en aquesta ciutat. Clar que l'havien recolzat, i moltíssim. Cosa que vostès no van fer. Més allà de fer saraos d'open nights que no anaven a ningú lloc. En segon lloc, turisme. Home, anem a veure. Jo crec que la modernització que n'hi ha en aquests moments, en la primera línia de la platja de Gandia, validada i aplaudida per els hostelers que n'hi han allí, perquè a mi un hosteler em va dir una vegada, i, er, i un hosteler de primera línia, eh? de primera línia, em va dir, jo estava assustat quan anava a fer això a peatonalitzat, però ara estic contentíssim, a banda de totes les persones que viuen a la primera línia, eh? a banda de les persones, la, el, el sol el que s'han llevat damunt. Som l'únic municipi que té tres plans de sostenibilitat turística en esta ciutat, en, en, en l'estat espanyol. L'únic, no sé si hi ha un o dos, no sé si hi ha un o dos més. I després la indústria, home, Mira vostè, eh, tots els, tots els eh, ibaces que s'han invertit en els polígonos industrials. I ara, en aquests moments, anem a recolzar també en, a convertir els polígonos en el que s'anomena EGM, entitats de gestió i de modernització. Però a banda d'això, què és el que hi ha que fer? Home, pues jo crec que el que hi ha que fer és apostar per la formació, com ha dit la, la companya Esther, i ahí és, és important que estiga, que estiga el, el centre de formació professional, i la capacitació tecnològica, que ahí l'Urbalab està fent una feina també molt important i sobretot apostar per sectors d'alt valor afegit. Per què el polígono Sancho Llop eh, que est, eh, va, van adjudicar-se les obres i va reprendre's després de molts anys d'uns governs i altres va reprendre's ara l'urbanització? Perquè allí volem que n'hi hagi un clúster sociosanitari. Perquè aquests empleos són realment els que creen, molt de, tenen molt de valor afegit i al final tenen soldos més alts, que al final el que fan és poder comprar pisos, poder anar al comerç i poder anar a la restauració. I per últim, i per últim, el tema, de, el tema moltes vegades, i ahí discrepe un poc en Ester, no és una qüestió de 32 hores, Ester, no és una qüestió de 32 hores, és una qüestió de productivitat productivitat. Si estem baixant les hores i baixem la productivitat, les empreses espanyoles no seran competitives. Si tu em mi dius Mira, que en 32 hores se treballa o se produeix com a mínim el mateix o més que antes, molt bé, però no, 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 fixem, soles, no fixem soles en l'horari, fixem en la productivitat. Heu Ho hem de deixar ahir de moment, ens n'anem a publicitat i tornem ja en les principals conclusions. Estén ya prácticamente fuera de TEMS en este análisis dedicado a políticas de ocupación a Gandía. Iniciemos una tercera y última ronda y demane, por favor, celeridad a la hora de eh, emitir esas conclusiones finales. Eh, señor Millet. El, eh, yo creo que el ayuntamiento, como se ha dicho, es, tiene su, su obligación en generar oportunidades para que este problema del empleo se solucione. Eh, evidentemente, el trazado de AVE que se hizo fue un trazado muy casero, no reunía condiciones, por eso fracasó. Debemos huir de la, de la autocomplacencia y debemos de reconocer una cosa, que la gente básicamente no tiene dinero. Gracias, señor Millet. Eh, señor Sapena. Eh, rápidamente contestarle, compromiso a esta en contra de la sub60 y continuará, no por el fi que, que, que perseguís a que es Proyecte, sino el proyecto en sí, que atenta directamente contra el territorio, y contra el nuestro territorio. Necessitem el que se necessita perquè que les comarques centrals puguen estar en Gandia, en la, en la Safor i puguen eh, comunicar-se, un transport públic de qualitat, no una carretera que no és necessària que rebenti el territori per allà on vaig. Eh, Dir que nosaltres eh, continuarem treballant en polítiques que combinen el creixement econòmic i el creixement social per assegurar tant eh, l'atracció d'activitat econòmica però també la qualitat de vida de les persones. Sí, en un govern que tacha com a normal estar 20 anys per acabar una organització, pues, demostra que eh, arriba tard i mal i lo pitjor, que no n'hi ha futur. Senyor Rori, punt i final. Bueno, pues nosaltres, sense cap tipus de triomfalisme, evidentment, perquè cada aturat que n'hi ha a aquesta ciutat és un drama per a este govern, eh, podem estar, creguem que estem en la bona línia i estem per, apostant per valors, eh, per sectors de alt valor afegit, enfortint els en sectors tradicionals com és el, el, el comerç, el turisme i la indústria, i crec que eh, bueno, tota la inversió pública que s'està fent incrementant el potencial econòmic d'aquesta ciutat redundarà finalment en una millora de l'empleo, que és, en definitiva, el que volen... La, la, la gent per atendre un projecte de vida i que se'n pugui fer en aquesta ciutat. Ho deixem ahir, i les principals conclusions, senyor Millet, senyor Gregori, senyora Sapena, senyor Barber, moltíssimes gràcies, com sempre, per haver-nos acompanyat, i a vostès els esperem així, una vegada més, en l'anàlisi de la setmana